El llimoner, amb Manoli León Segura, Anna Love i la gran Jacqueline de Tortosa. Senyores i senyores, benvingudes al Llimoner, aquest podcast on espremem els fruits que ha donat la cultura catalana. Jo sóc Manoli León Segura, excandidat a la direcció de TV3, i aquest programa no el faig sola. El faig molt ben acompanyada, per exemple, d'una gran diva de renom internacional, que és Jacqueline de Tortosà. Benvinguda, Jacqueline, com estàs? Pues la veritat és que ara estic millor, però és que en estos mesos m'han passat moltes coses. Si us recordeu, me vaig casar en la Marta Vallebó, després vaig estar en una lluna de mel que va durar diversos mesos, i després vaig estar convalescent. I entre una cosa i l'altra no he pogut atendre res, és que ni el llimoner ni cap acte cultural dels que m'inviten. Realment, Jacqueline, costava de trobar-vos, tu i a la Marta, quan estàveu fent aquesta lluna de mel, i va haver un moment que jo em pensava que us instal·làveu a Lesbos directament, i estic molt contenta que avui tornis a ser aquí al llimoner oferint una nova temporada. Jo també estic molt contenta. I com dèiem, ho fem molt ben acompanyades també en aquest cas de la sexòloga, articulista del fanzín La Lloca, Anna Love. Ai, què tal, estimades Manoli i Jacqueline? Estic molt contenta de retrobar-vos i molt contenta i animada de tornar a la càrrega i de fer més llimoners. Anna, de què ens parlaràs tu avui a la teva secció, que recordem a l'audiència és la punxa i ens parles de les grans actrius d'aquest país? Avui no hi haurà punxa. Oh! Com que han passat tants mesos, m'he inventat una nova secció que es dirà La Pera Llimonera. Ah, molt bé. Ens vols descobrir alguna cosa o ho descobrirem després? Ho descobrireu després, que explicaré una mica la secció, però no patiu, perquè ja sé que la Manoli se li està escapant alguna llagrimeta, perquè ell era molt fan de la secció de la punxa. Sí, sí. No pateixis, estimada, perquè la punxa tornarà. Aniré combinant les dues seccions, perquè jo sóc una dona molt versàtil i necessito anar d'una banda a l'altra. Sóc com una baldufa. Doncs, Anna, t'he de dir que celebro que innovis, però també celebro que mantinguis aquesta secció de la punxa, que esperem que el pròxim llimoner tornar-la a sentir. Avui, de fet, també volem dir als nostres oients que de seguida parlarem d'un cas molt polèmic que va envoltar la inauguració del Teatre Nacional de Catalunya, però també vull saber, en aquesta secció que es diu La Ploma Culta i que fa Jacqueline de Tortosa, Jacqueline, de què ens parlaràs avui? Pues avui, la veritat és que em fa especial il·lusió fer La Ploma Culta, perquè tindrem d'invitat un dels grans autors i directors del teatre català. Oh. Avui ens acompanyarà Josep Maria Miró. Oh, molt bé, nena, no ens n'havies dit res. He de dir que fa temps que parlem ell i jo i finalment ha accedit a vindre aquí, perquè una té una edat però encara conserva certs encants. Ai, molt bé, Jacqueline, doncs estarem atents a La Ploma Culta avui, Josep Maria Miró, una secció nova que és La Pera Llimonera, però ara comencem amb la polèmica del Teatre Nacional de Catalunya.